Doncs continuem aquí al Festival Porta Ferrada, ja veieu que tenim l'escenari al darrere preparat perquè comenci a sonar la música d'aquí a una estona. Si us recordeu, fa uns dies vam estar aquí, que encara estava mig muntant, vam estar parlant amb el regidor Josep Savalls i avui ens torna a acompanyar després d'uns dies que ara ja està tot en marxa i ja hem viscut nits de concert, Sí, ara ja hem passat aquest període de festa major, que sempre sabeu que paralitzem l'activitat del festival, a no ser que surti un concert molt especial, amb una gira que no podem dir que no, però en circumstàncies normals intentem que la ciutat gaudeixi de la festa major i quan acaba la festa major, el dia després ja iniciem el festival, ara en 10 dies consecutius, 10 nits de concerts de diferent temàtica, com acostumem a fer, i molt contents d'estar aquí, el temps ens acompanya, per tant, tots són bones notícies. Ara en parlarem, però ja que has parlat de festa major, ha anat bé la festa major aquest any? Sí, la festa major aquest any ha sigut un èxit d'assistència, un èxit d'organització. La veritat és que ha anat tot superbé i que sempre diem que el dia de diversió, que és el dia que surt tothom, que el passeig vessa, doncs semblava impossible, però Buos ho va superar. El dia 3 d'agost, entre el correfoc i Buos, la dimensió d'assistència pública era insuperable. Semblava que no podria cabre més gent, va cabre més gent al passeig i les entitats que han participat, a banda de l'Ajuntament, sabeu que és una festa major molt participativa de les entitats de la ciutat i tothom crec que en fa un balanç molt positiu de tots els dies de programació pels diferents públics que hi ha hagut i bé, doncs hem de buscar encara coses de millora per l'any que ve, però molt satisfets com a govern d'aquesta festa major. De fet, ara que deies d'aquesta nit, he vist un vídeo amb dron, no sé si a l'Instagram dels Buos o així, i tirava i gent a tot el passeig, o sigui, és que no hi cabia literalment ningú més, No, teníem molta gent a lo que era la banda escenari anant endavant, tot l'ample de passeig estava, i sabeu que ja fa 2 anys que estem tallant tot el passeig de mar a la seva circulació, i això ens oxigena moltíssim, perquè és un espai on la gent, quan troba que està allà al centre ballant, que fa massa calor, pot sortir del garbuig i poder agafar una mica d'aire i tornar a respirar i poder entrar. I després teníem tota la zona que no es veu, que és la de continuació de passeig, Rambla Portalet, que era una munió de ciclomotors i motocicletes perquè és l'eina que la gent utilitza de mobilitat perquè a l'estiu sabeu que estem a vessar i que bé, que en algun lloc has d'aparcar, i són d'aquells dies que hem de tenir permissivitat i que sense que això afecti a la seguretat dels vianants sí que ser una mica permissius i poder habilitar espais per poder estacionar aquests vehicles. Ara sí, anem a parlar de nou del Porta Ferrada, com hem dit, torna l'activitat després d'aquests dies de festa major, però ja vam viure alguns concerts prèviament. Com va anar aquest tret de sortida? Doncs bé, van ser molt diferents entre si, perquè bé, sabeu que vam començar malament amb l'anul·lació dels Euro, que això és allò que et queda aquí, l'espineta, a veure si l'any vinent l'Albert els pot seduir i poden tornar a venir aquí, però que l'Andrés Calamar va ser un concert molt multitudinari, va anar molt bé, i després vam tenir aquest cicle de jazz el divendres i el diumenge, que tot i ser intimista, perquè sabem que el jazz no és una música de masses, sinó al contrari, és una música d'un públic molt selecte i que es fixa molt en el detall i que els 2 concerts que hi havia, tant el divendres com el diumenge, tant el Brad Mehldau com el Yellow Jackets, els 2, la gent va sortir encantada. De fet, ens va venir a visitar gent de tot Catalunya, especialment per veure aquests concerts, perquè era difícil poder veure, per exemple, el Jack Mehldau en format trio. Feia molts anys que no es podia veure. I no em va sorprendre perquè estem acostumats que la programació d'aquest festival va buscar l'excel·lència en aquests registres molt més específics, però que aquest any, en aquest sentit, no és una afluència massiva de públic, no és aquest el target, però sí que la gent que va venir sabia molt bé el que venia a veure i tothom va sortir encantat. De fet, ens han posat com a repte igualar o superar això l'any vinent, que veurem. L'Albert té prou capacitat, però no és fàcil. I prou feina, no és fàcil. Com ha reaccionat la gent al veure una mica els canvis d'ubicació, això de l'escenari cap allà? Estaven desubicats o els ha agradat? Què en diuen? Sí, majoritàriament ha agradat, perquè és un canvi de paradigma del Guíxols Arena. Això és traslladar l'espai port aquí, excepte el turó, que això no ho podem traslladar, però la resta, la configuració és la mateixa i ha agradat moltíssim. El que passa que hem de ser conscients que aquesta configuració serà aquest any i l'any vinent, si es programen concerts més multitudinaris, no pot ser.
hem de canviar el xip i tornar a reformular si tornem a posar l'escenari d'esquena al camp de futbol o si fem un format idíl·lic, que el format idíl·lic és utilitzar l'espai on estem ara, el Guíxols Arena, i l'aparcament, que durant l'any és autocaravanes, i utilitzar tot aquest espai com a, per exemple, zona de vilatge allà al final. S'ha de reformular, però si aquest any, per exemple, l'aforament màxim que tindrem de concert serà unes 3.000 persones. Amb 3.000 persones aquest espai és còmode i està bé. Si volem arribar a concerts de 5, 6, 7.000, no donaria. Per tant, sí que hem de reformular-ho i l'empresa que guanyi el concurs, que sabeu que ara estem en plena fase de licitació, l'empresa que guanyi haurà de plantejar una nova configuració. Nosaltres els hem de validar aquesta configuració i sobretot pel tema de seguretat, pel tema d'accessos, l'evacuació, això és importantíssim, perquè quan més gent acumulem, més hem de garantir que en cas que passés qualsevol cosa l'evacuació és segura. Doncs una vegada validat això amb els documents tècnics, després ja serà cosa del promotor posar-hi el llacet i que quedi el màxim de funcional i d'agradable. Ara que comentaves això, que estem en fase de licitació, quan tindrem notícies o quan se sabrà finalment quina és l'empresa que ho portarà els pròxims anys? Ara estem en plena ebullició, hi ha moltíssimes empreses que s'han interessat. El dia 18 d'agost a la nit, és a dir, a les 12 de la nit, acaba la licitació de la primera fase. La primera fase és la solvència, és a dir, les empreses que es volen presentar han d'acreditar que tenen la solvència que demana el plec de contractació. Són uns 2 milions d'euros, si no recordo malament, que han d'haver facturat en festivals els últims 3 anys cada any. Una vegada superada aquesta fase, entrem en la fase pròpia de licitació, és a dir, amb les condicions que nosaltres posem, que totes són objectives, tot va en puntuació objectiva, no hi ha res que s'hagi de valorar un tribunal i que escolli un projecte, no, perquè és absurd escollir un projecte el primer any quan és un contracte de 3. El que anem a buscar és inversió artística, inversió en els espais, que hi hagi una aposta clara del promotor privat en un festival que és públic, i aquest és l'objectiu. Aquesta segona fase nosaltres la preveiem que acabarà final de setembre, primers d'octubre, que és quan tindrem l'empresa guanyadora i on ja podrà treballar amb la programació 2026. També recordo ara fa uns dies que estàvem aquí i vas dir l'Albert Mallol avui no ha pogut venir perquè és a Madrid i espero aviat poder donar notícies. No sé si en sabem alguna cosa. Bé, la notícia és que després també jo vaig anar a Madrid també, al cap d'uns dies, i hem estat visitant altres festivals també per agafar idees i reunir-nos amb promotors de festivals que han mostrat el seu interès i fer allò que permet fer els processos, que és una consulta al mercat. I veure si allò que havíem presentat, ara que és públic, sona bé o hi ha algunes objeccions, i amb la majoria dels que ens hem reunit tothom ho ha rebut bé, ho ha rebut com un repte i ara estan fent números de quina oferta poden fer, perquè penseu que és una oferta que en el seu conjunt són 11 possibilitats de puntuació amb un total de 230 punts. Per tant, esperem que ningú empati, perquè amb tanta varietat i diversitat esperem que no hi hagi un empat tècnic, però sí que les empreses que volen apostar i que volen emportar-se a aquest concurs han de fer una oferta seriosa, molt raonada, i que han d'anar a buscar el màxim de puntuació per guanyar els competidors. Més o menys jo crec que estarem sobre els 5-6 licitadors per la banda baixa, potser algun més, però jo crec que 5-6 empreses seria el número més o menys per al que ens ha arribat i per les consultes que han anat fent de que estarien les empreses interessades. Tornant a parlar de la programació d'aquest any, hem repassat una mica i ara en parlarem més concretament amb l'Albert Mallol, però d'aquí pocs dies començarem a gaudir del cicle dedicat a Juli Garreta, d'aquí de la ciutat de Sant Feliu. Ja en vam estar parlant, però suposo que ganes també de començar a viure aquestes tardes, vespres, nits més d'aquí de Sant Feliu, no, diguéssim? Sí, Juli Garreta és una figura que jo crec que a nivell de país ha estat poc reconeguda i que ara potser amb aquest, perquè més coincideix, que és el centenari de la seva mort i els 150 anys del seu naixement. Va morir amb 50 anys justos. I aprofitant aquesta efemèride, com a ciutat, que era un músic local, n'hem de fer bandera, però que també això ens dona idea de que és una ciutat, Sant Feliu, que ja té una trajectòria musical. Venim amb tot un seguit d'intèrprets, de creadors, no només de música, sinó de totes les seves arts escèniques en el seu global. I que aquest festival, que porta 63 edicions, no és una casualitat, sinó que hi ha tot un bagatge que ens ha portat a ser una ciutat cultural i que hem arribat fins a aquest punt i que volem seguir creixent com a ciutat. I Juli Garreta jo crec que és un dels abanderats, s'ho ha guanyat, i amb la seva història jo crec que encara el reconeixerà més, però que sí que en aquest festival el volem incorporar i que a futur també el seguirem incorporant en projectes que incorporem també a l'Escola de Música
per tal doncs, de que els nois i noies que estan en formació musical puguin interpretar peces de Garreta i també d'altres compositors, Josep Maria Vilà Gandol i d'altres de locals, però que Garreta sigui una mica el pal de paller juntament amb el cançoner de Patxot, que sabeu que era extensíssim i que volem doncs, que l'Escola Municipal de Música formi part del projecte Portaferrada d'una manera pedagògica i que també això forma part de l'Aplica, que és una cosa que es valora que el futur promotor tingui en compte que no només és fer concerts de nit de gran format, sinó que hi ha aquesta possibilitat d'intercanviar cultura amb formació, amb pedagogia, i també hem inclòs, per fer arribar la cultura al màxim de persones possible, un cicle de concerts gratuïts per la ciutat, on també hi col·laboraran els llocs de restauració, locals, també per viure una mica la música, que no tot sigui concerts amb entrades de pagament amb artistes de capçalera, sinó que hi hagi la música més a tocar, allò que la gent ho pugui gaudir a peu de carrer. Doncs estarem molt pendents també per explicar-ho a la gent i que vagi a gaudir també de tot això quan es vagi posant en marxa. Ja per últim, es queda a gaudir del concert avui de Ginestar? Sí, com fa broma l'alcalde, els dies de concert aquí al Guíxols Arena, jo vinc amb la meva tenda de campanya, m'instal·lo aquí i fins al 18 d'agost, que acaba Rosario, estarem aquí pendents i després ens anirem al Monestir del Teatre quan hi ha els concerts que falten, que a vegades sembla que no ens n'oblidem, però hi són molt importants i van dirigits a un públic que se'ls espera amb moltes ganes. Doncs ens veiem d'aquí una estona aquí també gaudint dels Ginestar. Moltíssimes gràcies per atendre'ns de nou i, si et sembla, d'aquí uns dies, quan estiguem ja acabant el festival, tornem a parlar a veure de com ha acabat anant tot. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres.